nosotros. No tengan miedo de dar un paso. Bé, avui tenim a uns companys molt estimats, ja que s'està realitzant aquests dies des del 8 d'octubre fins al 16 d'octubre, estem dins d'ell, el 13è Festival de Cinema Indígena de Barcelona, IndieFest 2020. Sí, sí, sí. Tenim aquí a la Nerea d'Alternativa i l'Aitor. Benvinguts a la Mosca TV. Gràcies. Bueno, Nerea, explica'ns una mica aquest festival que ja és la 13a edició. Entenc que bueno, hi ha hagut tot un recorregut, no? Sí, bueno, nosaltres formem part d'Alternativa, Intercanvi amb Pobles Indígenes. És una organització que naix al 86, que seu aquí a Barcelona amb el clar objectiu de donar suport als processos de resistència i autodeterminació dels pobles originaris, pobles indígenes. Treballem sobretot a Via Yala, Amèrica Llatina i en concret ara molt amb organitzacions indígenes de Guatemala. Llavors, des de l'any 2006 comencem una estreta relació amb la coordinadora latinoamericana de cine i comunicació de los pueblos indígenas, que és la CLACPI, conformada per més de 30 organitzacions, inclús comunitats indígenes d'arreu del continent, i tot per donar sortida al Festival de Cinema que comença aquest any 2006. La CLACPI naix a Mèxic l'any 85, i la idea amb la que surt és de fer festivals on la mirada dels pobles, les mateixes produccions dels pobles, poguessin tenir sortida, no? I ser una mica del cinema comercial i donar veu pròpia als pobles. La CLACPI celebra el Festival Internacional dels Pobles Indígenes cada 2 anys a diferents territoris, i és molt interessant el procés perquè el que fan és cada any al festival es fa una assemblea on es decideix on es farà al cap de 2 anys, i són les organitzacions del mateix territori on es farà el festival qui organitzen i s'encarreguen de fer tots els preparatius, perquè el festival no és només cinema. Hi ha espais d'incidència, hi ha ponències, hi ha espais d'intercanvi. Els festivals de cinema de la CLACPI són molt més que cinema, no? És teixir noves relacions i noves maneres de treballar conjuntament. Des d'Alternativa ens sentim molt identificades en la manera de treballar de la CLACPI, i com bé deia, tenim una estreta relació. Llavors, des del 2006 comencem a portar com una retrospectiva dels festivals que fan allà, però aquí a Barcelona. I cada any venen representants, comunicadores i comunicadores indígenes per poder també fer aquest debat amb el públic, que la mostra no es quede només en cinema, no? També poder tindre aquesta relació directa, que és una de les coses que més agraeix als festivals quan els fem aquí. Llavors naix com una aposta petita. Començàvem a espais més socials, crec que va ser a la Fontana els primers anys quan fèiem el festival, i a partir d'ahir el que veiem és que tenia sortida, que era molt important el que s'estava comentant, perquè nosaltres tenim un enfocament basat en drets i la vulneració de drets que hi ha, no només ara, això ja ho sabem que ve de fa dècades, segles. Però sí que és veritat que veiem important denunciar-ho i estar ahí donant suport. Va créixer, vam passar també a anar a les universitats i vam voler donar el valor a les pel·lícules i saltar al cinema. Llavors, des de fa 4 anys crec que estem al Cinema Girona, però a part estem a auditoris, a Hospitalet de Llobregat, estem a Cerdanyola, estem a la Universitat de Barcelona, a l'Autònoma, amb expectatives de poder portar la veu dels pobles, la pròpia veu i mirada, perquè nosaltres el que intentem és ser una plataforma de apropar aquestes problemàtiques, vivències i lluites. Seguiremos caminando, carajo! Seguiremos caminando hasta conseguir el anhelo